Hola, benvinguts a aquesta penúltima sessió de Power BI. En aquesta penúltima sessió en queda una on veurem el servei de Power BI i aquesta és l'última sessió que destinarem a el que seria el Power BI Desktop. Bé, en aquesta sessió vull explicar diversos punts, diversos aspectes, veurem una mica DAX, vull acabar d'explicar el KPI, vull acabar d'explicar el medidor, m'agradaria fer treballar pressupostos ràpidament, o sigui, intentaré canviar el nostre model perquè ens accepti pressupostos, molt senzillets, i a partir d'aquí, doncs, mirarem de modificar una mica el nostre BI creant mesures. És una classe una mica densa, no us enganyaré, hi ha una part de teoria, que és la primera part, que és quasi escoltar, després ve la part de pràctica, però crec que serà una manera interessant de tancar amb el desktop, per tal de que de cara a la propera sessió ja puguem veure el servei de Power BI. Bé, us he preparat una presentació, sí, que espero més o menys entre 10 minuts i un quart d'hora poder-la comentar. Sí? Tampoc no em puc... No és allò que direm, hòstia, farem una classe, una masterclass de DAX. No, explicaré una pinzellada de DAX, però amb aquesta pinzellada ja podrem fer cosetes. Sí, tingueu present que, per exemple, en alguns cursos hi ha alumnes que em diuen, ostres, tu el DAX el fas molt petit, molt reduït, fas les funcions molt senzilletes. Bueno, doncs que ens treballem molt al model. Des del moment que treballem molt al model, ja no hem de pensar en les relacions, perquè ja està relacionat a les taules, ja els tenim relacionats al nostre model analític. Per tant, tot és com més fàcil. Recordem que dintre de les avantatges de crear el model tabular era que el DAX es simplificava. Hi ha alumnes que fan servir DAX sense fer servir un model, clar, em munten uns carros que després quan t'equivoques per entendre'ls la feina que tens. Bé, doncs anem una mica a explicar el DAX, ja us dic, 10 minuts, un quart d'hora només, perquè prefereixo fer pràctica. Mireu, us he preparat aquesta presentació i també comentar que els que tingueu coneixements d'Excel us serà molt més fàcil tot. Per què? Perquè veureu que sembla molt a l'Excel. Ara quasi heu de mirar pantalla i escoltar-me. Fàcil aquesta vegada, durant 10 minuts, un quart d'hora, és escoltar. Vinga, anem a començar. Power BI, DAX, i aquí ho tenim, Aquí ens parla que DAX és un llenguatge de programació desenvolupat per Microsoft i per mi el més important és que fa referència al que seria és el llenguatge que fem servir per generar les mesures. Sí, sobretot DAX ens permet crear mesures, crear columnes calculades, crear coses, sí, en aquest cas normalment són càlculs matemàtics, que donaran força al nostre model. Si us heu fixat, fins ara portem aquestes sessions i en cap moment no puc fer una resta. En cap moment no puc fer, a part de fer el botó a la dreta, suma, un recompte, un distinct count, no podem fer res més. No tenim eines des del punt de vista del Power BI per poder fer càlculs. En canvi, amb el DAX ja podem fer-ho tot. És un llenguatge de programació que d'alguna manera us dic, no és únicament exclusiu del Power BI, també el trobem amb l'Excel, el Power Pivot de l'Excel i amb altres aplicatius. I el bo que té és que dintre del cap és molt semblant a l'Excel. Llavors aquí tenim una gran avantatge, tot i que és molt més potent que l'Excel. Com funciona el DAX? Doncs mireu, senyors, aquí veiem la sintaxi. Nom mesura igual a nom funció, part 1, paràmetre 1, coma, punts suspensius, coma, paràmetre n. Si us definís la funció suma amb Excel, es podria dir, ens posem sobre una cel·la i posem igual, significa fórmula o funció. Ara fem servir la funció de la suma, obro parèntesis, argument 1, punt i coma, punts suspensius, punt i coma, argument n. Això estem dient que anem a sumar n arguments. El mateix us dic en Power BI. Nom mesura igual a nom de la funció i diferents paràmetres, en aquest cas separats per coma, no per punt i coma. Nom mesura és el nom de la nostra mesura. Està clar que dins el model ha de ser únic, no pot tenir dues mesures amb el mateix nom, té bastanta lògica. Després després del nom de la mesura, l'igual, fantàstic. Nom funció, si coneixem moltes funcions, tindrem un ventall més ampli a l'hora de fer servir, de poder calcular allò que volem calcular. Si et diu, ostres, que jo només conec dreta, esquerra, el largo i poca cosa més, com a funcions de text. Podràs fer el que podràs fer. Quantes més funcions coneguem, més opcions tindrem. Però és que això no és Power BI. Això amb l'Excel el mateix. Hi ha alumnes que fas un curs d'Excel i dius que et verifiquin, amb un avançat, la lletra del NIF i et fan un carro i n'hi ha que et fan una línia, un extrai, mòdul 23, a partir d'aquí, tot dependrà de com juguem amb les funcions, tindrem un resultat o un altre, el mateix amb el DAX. És exactament el mateix. Llavors, nom funció i després ens diu paràmetres de la funció.
Quins són aquests paràmetres? Doncs depèn de la funció, pot ser una taula, un camp específic d'una taula, un camp d'una data, una altra funció, el mateix que en Excel tenim funcions anidades, en el Power BI també, en DAX també. Bé, aquí us he posat alguns exemples, per exemple aquí tinc vendes, no? Vendes serà la suma, sí que, comentari important, estem acostumats amb l'Excel a que tenim el nom de les funcions en espanyol o en català. Sí, depèn del llenguatge que tinguem al sistema operatiu. Pensem que, per exemple, el buscar-ho bé, sí, en català és consulta B baixa. Llavors, en el cas del Power BI no tenim aquest problema, estan en anglès totes. Sí, no tenim una llibreria que ens tradueixi les funcions a la llengua catalana o a la llengua espanyola. Llavors, veureu que estan en anglès, però veureu que semblen molt, sí? I més o menys us sonaran. Llavors, aquí tenim exemples de funcions de DAX. Aquí, vendes fa servir el que seria, crea una variable que es diu vendes, i ara diu la suma, obro parèntesis, fixeu-vos, he buscat exemples que siguin de VentureWorks. Ja us vaig dir que feia servir VentureWorks especialment perquè li podíeu comentar en el ChatGPT o Copilot algun aspecte de VentureWorks. I justament jo els exemples que he agafat els he demanat al ChatGPT que féssim exemples senzills de funcions, m'hi han demanant cosetes i he acabat fent aquesta presentació. I aquí ho veiem, suma de les ventes de Sals Amount. Doncs aquí tindríem les vendes, el que dèiem vendes que fem amb el botó de dreta, doncs aquí tenim fer-ho amb DAX. Mitjana vendes, en aquest cas la funció de la mitjana és average de les ventes. Ara aquí mireu, imagineu-vos, aquí tenim una funció, en aquest cas, que diu calculate, en parlarem, tenim una diapositiva únicament pel calculate, ja us ho dic ara, la funció més important en DAX, i diu, d'alguna manera, què fa el calculate? Canvia el que seria els escenaris, els contextos. Sí? Llavors aquí li estem dient, escolta'm, vull la suma de les ventes, sí? Dels Sals Amount, però que el client, en aquest cas, sigui de la regió dels Estats Units. Per tant, tenim com un filtre. Independentment del que hi hagi en el nostre BI, a nivell de filtres, sí? Aquest paràmetre té en compte que el client sigui dels Estats Units. Ja ho anireu veient, simplement perquè us acostumeu una miqueta a veure-ho. Sí? Bé, anem a continuar. Per tant, ja veiem que és una manera d'escriure, sí? Un llenguatge, sí? Molt semblant a l'Excel. Simplement. Aquí veieu que també el DAX, en aquest cas, el ChatGPT m'ho ha donat per línies. Això es pot escriure tot en una única línia, vull dir que no hi hauria cap problema, no té en compte els espais, per tant podem posar-ho com vulguem. El que passa és que així es veu com molt clar. Anem a continuar. Ara, si estiguéssim en un curs d'Excel parlaríem de la tipologia de les funcions. Doncs aquí teniu, comencem per tipus de funcions. Funcions de data i hora. Doncs bé, aquí ja ho podeu veure, us he posat la data, l'hora, el minut, el mes, el segon, la data d'avui, el dia de la setmana, l'any, funcions que coneixeu. Sí? Aquí he creat en aquest cas la taula calendari, nosaltres en el cas de VentureWorks la teníem com a taula que ens venia donada pel fitxer d'Excel. Aquí us he muntat una taula calendari amb DAX. Quin avantatge té fer servir una taula calendari en DAX? Bé, que podem fer que automàticament s'incrementi. En aquest cas, aquí podem veure que tenim una instrucció que és, per exemple, la funció calendar, que li diu, mira, el calendar és una funció que ens dona les dates consecutives entre la data inicial i la data final. La data final, en aquest cas, han agafat la data del 8 més 24 mesos. Per tant, aquesta instrucció d'aquí m'està dient que la data de finalització és el 29 del 10 del 2027, perquè estiguem a 29 del 10. Demà la taula allà arribarà al 30 del 10 del 2027 i així successivament. Cada dia que passa es va fent més gran. Comentari. Fixeu-vos que tenim unes línies que hi ha una doble barra. Això és com un help. No ho llegeix. Jo puc posar barra, aquí vull sumar els clients que siguin de la unitat. M'és igual, puc posar el que vulgui. Barra, és com un help, amb altres llenguatges, en Visual Basic posem una cometa, doncs amb DAX posem barra. La resta, simplement són funcions de text i hora. Que volem més informació? Simplement clicarem en aquest link, jo aquí perquè ho veieu, i automàticament us envia a les pàgines de Microsoft. Ara ho veurem, si m'ho carrega. A veure... després ja m'ho carregarà. Doncs m'enviarà a les pàgines de Microsoft de DAX. Interessant que ho tinguem. Anem a continuar. Què més tenim? Funcions de filtre. Les funcions de filtre són essencials a l'hora de manipular i analitzar subconjunts de dades. Simplement segmentar la informació. Aquí teniu, per exemple, un exemple on apliquem la suma de les ventes, on les ventes siguin superiors a 1.000.
Aquí d'alguna manera no es veu molt clar, he posat aquí alguns exemples que també he agafat a DAX. Doncs mireu, aquí li està dient que el total de ventes superiors a 1.000, el que acabo de comentar. Fixeu-vos que ho puc escriure així, amb una única línia, com ho podem escriure així. I aquí li diu que calculi el total de ventes, sí, excepte aquells que el producte sigui de certa categoria. Aquí li està dient que filtri respecte als altres filtres de la taula. Bé, el que es tracta és de que intentem entendre aquestes són les més importants. Aquí ja veiem funcions de fetge i hora, aquí les teniu. Sí? Llavors cliqueu a qualsevol d'elles, hem fet servir l'edit, abans he començat, clico edit i automàticament m'enviarà a lo típic, a la pàgina de Microsoft on m'explicarà aquesta funció amb algun exemple. Interessant que ho tingueu. Qui vulgui es pot descarregar el PDF de totes les funcions. Jo quan vaig començar a fer Power BI i vaig entrar al món del DAX em va anar molt bé, el tenia a la tablet i em subratllava, em marcava les coses, està molt bé. Avui en dia teniu el ChatGPT o el Copilot, llavors potser no és tan interessant. Jo en el meu cas em va anar molt bé. Si algú encara diu, mira, a mi m'agrada tenir-ho amb una tablet i puc subratllar-ho un PDF i em marco les coses i anotacions, fantàstic. Que no, ho teniu també via web, això cadascú. Penso que m'estarà molt lent la connexió. Bé, funcions de filtre. Una miqueta la idea és que us serveixen per filtrar, per segmentar, es fan servir bastant amb DAX, sí? Funcions d'informació, qui ens ho diu, són aquelles que ens permeten obtenir una informació sobre els valors i les relacions entre les taules. Aquí, per exemple, ens està fent calcular el percentatge del marge, no? Si hi ha un error, que surti 0. Aquí ho veuríem, fa un sí error, després fa un divide, que és una divisió. És l'única, jo crec que és les poques funcions interessants que no tenim, que no les tenim a l'Excel. A l'Excel no tenim la funció divisió ni dividendo, tenim el residu, que ens retorna el residu de la divisió entera, dividendo, divisor, cociente, residu, però ja està. I si no tenim la fórmula, el que seria la barra, la dividir. En el cas del DAX tenim una funció que és el divide. Interessant tenir-ho present. Funcions lògiques, les típiques funcions que ens permeten condicions i resultats basats en operacions booleanes, el sí, el no, l'o, la i, el switch, etc. Sí? Aquí no sé si aquí he posat un exemple de tram de ventes, que li diem si les ventes són més petites que 500, que surti baix, si és més gran o igual que 500, que surti i més petit que 2.000, que surti mitjà, i si les ventes són més grans de 2.000 que surti més grans o igual de 2.000 que surti alt. Fixeu-vos que el que fem és agafar la informació i poder-la segmentar amb uns grups i a més volem que ens surti un valor, en aquest cas un text, per això l'hem posat entre cometes. Interessant també poder manipular la informació tal com vulguem nosaltres. En el curs vam aprendre a fer, en el cas del BI, a crear la variable continent. Aquí seria una mica coses semblants però fet amb DAX. Text, les coneixeu totes, dreta, esquerra, el largo, el mig, el trim neteja els espais en blanc, el concatenar. Aquí us he posat alguns exemples, concatenar noms i cognoms, separar d'algun, per exemple, en aquest cas del codi, els 3 primers o els 3 últims caràcters, començant per la dreta o per l'esquerra. O sigui, són les funcions de text que coneixeu amb Excel, les mateixes, o sigui que no tenen cap dificultat. Les intel·ligències del negoci, aquestes no les tenim amb Excel. Aquestes són les funcions que ens permeten, per exemple, calcular els acumulatius. No és el mateix, per exemple, veure la comparativa entre el pressupost i la realitat del mes de març que veure, o sigui, únicament comparar el març del pressupost i de realitat que veure l'acumulat al mes de març. Pot ser que haguem tingut un març molt dolent i estiguem per sota pressupost, però que amb un gener molt bo i un febrer molt bo en l'acumulat estiguem per sobre de pressupost. Són funcions que ens permeten fer aquest tipus d'anàlisis. Aquí també us he posat alguns exemples del que serien ventes de final d'any. Sí, això el que li estem dient és que calculi les ventes acumulades de l'any en curs fins a final d'any i un cop acaba l'any torna a començar el comptador. Estadístiques. Tots els coneixements que tingueu estadístics, aquí he posat la mediana i el rang, us serviran. És una mica el que us deia. Amb DAX és, quan més coneixements tingui d'Excel o d'altres llenguatges de programació, molt millor. És una mica com tot. Si no, repeteixo, antigament feien servir manuals. A data d'avui teniu el ChatGPT.
i d'alguna manera li podeu preguntar. Si feu un bon prompt, recordem el prompt, la manera de dir-li les coses, doncs us pot respondre i donar sintaxis molt, molt potents. Jo reconec que a data d'avui hi ha coses que si no fos pel ChatGPT potser no hagués tret, però m'ha donat informació que m'ha servit per millorar moltíssim els BIs i poder treballar les matrius des d'una vessant diferent a la que inicialment ens permet el Power BI. Bé, funcions estadístiques. Matemàtiques, valor absolut, el divide, la part entera, el modal, en aquest cas el truncar, el redondear, exactament el mateix que amb l'Excel. Podríem estar aquí definint-les una per una, veient un exemple, però és el mateix que feu amb l'Excel, en aquest cas, són les funcions matemàtiques. Agregació i totalització, ja les coneixeu, la suma, el promig, el comptar diferent, el mínim, el màxim, són aquelles funcions que en el fons, si us ho podeu pensar, heu fet amb el botó a la dreta, o heu fet un exercici on calculàveu el preu màxim, el preu mínim i el preu promig del total de cost, sembla que era l'exercici 2, si no vaig equivocat, per tant, les heu aplicat en aquest curs, però no ho fem així, no fem servir el botó a la dreta. La raó és que ens interessa crear mesures. Nosaltres volem mesures fetes amb DAX perquè sí que podem operar amb mesures. En el cas del que heu fet fins ara simplement era un agrupament, una agregació, una totalització d'aquella variable, una suma, un comptar, etc. Però ens interessa tindre-ho com a mesura per poder fer que siguin operatives. Llavors, hi ha un petit engany que hem tingut durant tot el curs, entre cometes, que és que si us hi podeu pensar, sempre he fet referència a un diagrama que ens deia connectar, transformar, model analític i a partir d'aquí crear els quadres de comandament i les mesures. En veritat, el que fem a la vida real és connectem, transformem model analític, creem les mesures i després creem el que serien les visualitzacions. O sigui, però ja creem mesures. No fem servir això del botó a la dreta, suma o botó a la dreta, comptar, no. Tenim les nostres mesures i a partir d'aquí directament creem les visualitzacions amb les mesures. O sigui, no és que sigui diferent, és exactament el mateix pel Power BI. Simplement, en comptes de ser una variable, que és un valor que està en una taula, fem les visualitzacions a partir d'una mesura. Simplement. Així de senzill. Sí que té algunes implicacions a nivell de filtres, té algunes implicacions. Si us ho pinto ara aquí, és lo mismo, no passa nada. Bueno, té les seves implicacions, però us ho podeu mirar d'entrada, on estem ara, que podem treballar-ho igual. La funció Calculate, una miqueta, aquí podríem fer un seminari de 3 hores tranquil·lament parlant del Calculate, posant exemples, quan modifica el context. Jo us diré, molt petita, però us diré que si dubteu, poseu-li, perquè si li poseu i no el feu servir, no passa res. Però en canvi, si no li poseu i el necessiteu, no es funcionarà. El DAX és un llenguatge que funciona una mica com, per exemple, com el Java, no? Que ens va donant, tu escrius alguna cosa i automàticament et dona les opcions, continues, et dona les opcions. Si no et dona les opcions és que no l'estàs fent bé. Per tant, aquí tenim un gran avantatge. I què és el Calculate realment? Perquè si algú se'n va al Google i posa quina és la funció més important de Power BI, us dirà el Calculate. Bé, és una funció que ens permet, tal com us deia abans, modificar els contextos. I algú pot dir, ja, però què vols dir modificar els contextos? Doncs bé, és aquella funció que un cop la combinem amb altres funcions, per exemple les de filtres i així, o les que vulguem, ens permet, d'alguna manera, no fer cas als filtres, ens permet que puguem visualitzar aquell valor en un altre context. L'exemple més senzill de veure, per exemple, si jo tinc les ventes de l'any 2020, i vull veure les ventes de l'any 2019. Algú pot dir, home, David, per això ho pots veure, ja ho hem fet a classe, en una taula, l'any, sí, ja. Però jo ara vull veure-ho i vull poder restar aquests dos valors. O sigui que, estant a l'any 2020, vull veure la dada de l'any anterior. Vull agafar aquest valor de ventes i passar-lo a l'any anterior. Això m'ho permet el càlcul, perquè canvia el context. Em permet veure, a data d'avui, un valor de l'any passat, per exemple. Clar, això no podia fer-ho. Si tinc un filtre posat d'una anualitat, imaginem-nos que tinc 2019, doncs com pot ser que estigui veient les ventes de l'any 2018 si tinc un filtre que està dient 2019, un afinador, 2019, veig ventes 2019 i ara vull veure les ventes del 2018. Però clar, tinc un afinador que m'està dient que em mostri el 2019. Doncs gràcies a la funció Calculate li direm, no, deixa't estar aquest afinador, sí, i volem un any enrere del que tinguis. Si tens el 20, vull el 19, si tens el 19, vull el 18. El que fem és canviar els contextos. Abans hem vist un exemple de la suma de les ventes dels clients dels Estats Units.
independentment d'on em trobi, jo vull veure aquell valor, perquè potser vull comparar la resta de ventes d'altres països amb el valor de les ventes als Estats Units, per veure quin és el quocient diferencial de les ventes dels Estats Units respecte a la resta de ventes de diferents regions. Bueno, doncs jo vull, independentment que marqui una regió o una altra, que la dels Estats Units no en canvi. Funció calculet. Bé, aquí tenim justament l'exemple que acabo de posar, ventes filtrades pel país. Aquí tenim diversos filtres, no en quant a clients, que les ventes, podem posar diversos filtres també, i aquí una mica la sintaxi, calculate expressió, filtre 1, filtre 2, filtre n, no sabem quants filtres aplicareu. Però ja us dic que és la funció que si dubteu li poseu. Bé, per acabar, parlo dels operadors aritmètics, ràpidament us diré tot allò que us van explicar quan anàvem a l'escola, ho hem d'aplicar als parèntesis, a l'ordre jeràrquic de les operacions matemàtiques, primer farà una divisió, una multiplicació, o abans exponent, abans de fer una resta o una suma, o sigui, el que ja sabeu. Que dubtem, posem parèntesis, tal com fèiem a col·le. Exactament el mateix, fent servir els parèntesis per aplicar l'ordre que volem a l'operació, en el cas de realitzar operacions. Bé, m'he passat una miqueta, però, aquí us he posat exemples d'AdventureWorks, s'ha dit el ChatGPT, escolta'm, posa'm una referència ràpida de DAX d'exemples d'AdventureWorks, i els teniu, m'ha posat, en aquest cas, uns quants exemples, fixeu-vos, la suma de les ventes als amount, el pormig de les ventes, la mitjana de les ventes, la venda als Estats Units, el percentatge de ventes, les ventes acumulades des de principis d'any a finals d'any, les ventes de l'any anterior, fixeu-vos, calculet les ventes de l'any menys 1, sí, anterior, perquè resta una unitat a la variable de l'any respecte a la date, en aquest cas és la taula calendari. Bé, aquí teniu exemples. Ja us dic, he anat molt ràpid, en soc totalment conscient, sí? Però simplement volia fer una pinzellada al DAX, perquè vull portar-lo a la pràctica, vull explicar coses que siguin operatives. El que es tracta és de que us mireu aquest manual tranquil·lament, el que es tracta és de que pugueu accedir a la informació de Microsoft, el que es tracta és que pugueu preguntar a ChatGPT i a partir d'aquí pugueu crear aquelles mesures necessàries pel nostre BI. Deixeu-me dir que el DAX no és l'Urdes. Què vull dir? Que primer ho hem de saber fer en el paper. Quan a nosaltres ens diuen, per exemple, anem a fer el càlcul de l'edat, un ha de tindre clar que per calcular l'edat, doncs mira, agafaré la data d'avui menys la data de naixement, la diferència entre dues dates són dies, ho puc dividir entre 365, a partir d'aquí em donarà un nombre decimal i ara el que puc fer és o truncar o dir-li que m'arrodoneixi el decimal inferior, perquè ningú diu que va per la vida dient jo tinc 51,29, no, tens 51 o tens 52, és un nombre enter i no em serveix restar. Hi ha dones que em diuen jo resto 2 anys, jo resto els anys. Home, no és el mateix el que ha nascut al gener que el que ha nascut al desembre, en funció de la data que ens trobem, no he fet la data encara. Què vull dir-vos amb això? Doncs que si no som capaços de fer-ho en paper, està clar que no ho farem amb DAX, el mateix que no ho farem amb Excel. Sí? És important saber què volem fer-ho, saber calcular-ho i a partir d'aquí poder programar-ho, però hem de tenir clar el que volem. Sí? D'aquí que us he dit diverses vegades que treballem, portem uns 600, que anem pas a pas. Aquí us dic el mateix, pas a pas, piano piano, a poc, i a partir d'aquí ja tindrem temps de crear grans funcions amb DAX que ens poden donar a l'hora del moro que diem, perquè n'hi ha, que d'alguna manera són molt complexes i que ens donen molta informació. Bé, una miqueta això m'ha servit una mica com a presentació i finalització del DAX. Ara això ho vull portar una mica a la pràctica, sí? Vull que ho veiem, vull explicar una mica com es creen, perquè clar, això és molt teòric, fins aquí dius, vale, molt bé, i això on t'ho poso, com opero amb tot això en el BI, com ho faig? Doncs bé, faré el següent, com que d'alguna manera vull aprofitar i vull fer diverses coses, com us vaig dir, el KPI, el medidor i a més el format condicional, i ho compararé amb pressupostos. Vaig a fer una taula, vaig a crear una taula de pressupost, la connectaré, canviaré el model ràpidament, o sigui, faré tot el procés, per tant, si aquí, si cas, el faig jo primer, i després el deixaré una estona perquè el feu vosaltres, i a partir d'aquí explicaré com crear les mesures, perquè aplicaré ja el concepte de la mesura amb el que veurem. Bé, dit això, mireu, ho he anat preparant, ja, aquí tinc el que seria la taula pressupost. Aquí tinc la taula pressupost, me l'han donat així, pressupost de l'any 2017, 12 milions, del 18, 30 milions, del 19, 40, de l'any 2020, 28 milions, m'ho podem donar d'una altra manera, m'ho podem donar una sota l'altra, m'ho han donat així, però si recordeu, en la sessió 2 van fer transformacions i justament una semblava molt aquesta, llavors aquí faré transformacions. Si pensem en el nostre diagrama, sí, teníem connectar, transformar, model. Doncs vaig a fer justament això.
tanco, de moment tanquem aquí, i ara me'n vaig directament al meu BI, el que hem anat treballant durant aquestes sessions, aquí el tinc, me'n vaig a connectar-ho, per tant ja sabem que per connectar en el query, això ara, aquest no, aquest justament us estic mostrant la solució, sí, ara us acabo de mostrar la solució del que vull fer, no és això, tinc un altre BI per aquí, preparat, aquest d'aquí, l'S8. Aquest que hem anat treballant nosaltres, fixeu-vos que jo el tinc preparat per poder anar fent copiar i pegar, no sé si el tens perquè ho feu vosaltres, però l'idea és que anem cap allà, sí? El que heu vist fa un moment, si algú agafa, para el vídeo enrere, dirà, aquí voldrà comparar el pressupost amb les ventes, sí? És el que anem a fer, justament. Doncs vinga, vaig a transformar dades, vaig a connectar amb aquest fitxer d'Excel, que el tinc en aquest cas dins de la carpeta VentureWorks, alerta, quan repliqueu tot això, que tingueu les connexions clares, també us funcionarà si no teniu un MoPaVix, sempre us funcionarà. Vinga, me'n vinc cap aquí, origen nou, directament, Excel, aprofitarem per fer-ho tot. A veure, venim cap aquí, AdventureWorks, aquí tinc AdventureWorks pressupost, connecto aquí. Vull mirar que tingui els mateixos noms per poder copiar els objectes i que no em peti cada vegada, si no queda com lleig. Full-u, d'acord, aquí el tenim, el marco, d'acord, em farà la càrrega, recordem, primera sessió, quasi. Bé, d'entrada què faré? Aquí ho tinc, la primera fila la faré servir com a encapçalaments, fantàstic, aquí la tenim, ara m'ho farà, a veure, no m'ho està fent encara, està pensant, no sé què m'està fent, a veure si m'ho fa, ara, utilitza la primera fila com a encapçalaments, vale, aquí ho tenim, vale, llavors, les 4 últimes no les vull, vam veure com suprimir en aquest cas files, on ho teníem això, suprimeix les files inferiors, les 4 últimes no les volem, anem a netejar, 1, 2, 3, 4, d'acord, ara, el que si recordeu el que fèiem, mira, jo vaig a canviar la columna 6 no la vull, per tant també ja directament podem dir-li que suprimeix les columnes. A veure, aquesta columna d'aquí, més que suprimir, jo recordeu que les amago, per tant ho faré des d'aquí, selecciono les columnes i no vull la columna 6. I ara el que faré és, faré una trampa. Directament vaig a canviar el nom dels paràmetres per 01/07/2017. Aquí posaré el 01, directament faig una petita trampa, l'aplico diverses vegades, 01, he posat 07, no sé per què, sí 07 jo ho he fet expressament, aquí posaré el 07/2027, no 2018, aquí 2017, a veure, fora, 17, aquí serà el 01/07/2019, per què poso el 07? Bé, perquè jo sé que la base de dades aquesta és americana, va del juny a juny, d'aquí que els anys siguin diferents als nostres, i si poso el 0, com ho faríem aquí a l'estat espanyol, em puc trobar en un moment donat que em donarà 2 línies diferents, perquè no es trobaran les dades. En canvi, si jo faig el juliol, sé que es casarà, tot es quadrarà bé, estem en el món de la formació, tot funciona. Bé, 07/2029 i 0/07/2020. Vale. Faig aquesta trampa per ara aplicar el que vam veure també en l'exercici de mensualitzacions a la segona sessió, en el qual dic, doncs mira, agafo aquest i aquest, i li vaig a dir que faci una transformació on anul·lem la dinamització de la columna. I automàticament tinc pressupost, l'atribut i el valor. Perfecte. Recordem, el meu objectiu sempre és crear una taula. Per tant, la primera columna no m'està donant cap informació, no la vull per res, perquè ja sé que és pressupost, i ara aquí tinc la data, que li vaig dir que en aquest cas m'ho posi com a data, ja ho tinc com a data, he obligat que sigui una data, era un string, si no l'haig equivocat, i aquí sí que li direm també que ens agafi un valor, un nombre decimal. Vale. Ara vaig a canviar els noms i li posarem data P, en aquest cas, això m'ho puc inventar, per tant, data pressupost, i en aquest cas posarem el import pressupost. Import pressupost. Bé, tinc que decidir si és una taula de fets o és una taula de dimensió. Tinc molt clar que la faré com a taula de fets al món dels pressupostos. Ara això pot semblar una taula molt senzilla, però podria ser molt complexa, sí? El món dels pressupostos, però en aquest cas, bueno, és senzilleta, no passa res, però segueixo el mateix raonament que vaig seguir com vam fer la Setmana Santa, al món dels events, al món dels pressupostos tinc una data, ho lligaré amb la taula de calendari, etc. Bé, m'ho poso directament a l'apartat de fets, canvio el nom i poso F pressupost. F pressupost. Bé,
Ja ho tenim, fem com hem fet fins ara, apliquem, primer de tot, ara tancarem, i he fet la connexió, he fet les transformacions que he considerat pertinent per tenir una taula, i ara vaig a modificar el meu model. Amb el que em van explicar, com que és una taula de fets, faré una estrella, no hi ha volta de full. Vale, ja ho tinc aquí, vinc cap aquí, m'espero, ara, venim cap aquí, tanco, me'n vinc al model, vaig a crear una nova estrella, en aquest cas pressupost, perfecte, i ara dic, vinga, porta'm aquí, fa pressupost, en què ho podem connectar? Amb la taula calendari, vale. Aquí ho tenim, i sempre de taula fets a taula dimensió, doncs de data P a data PK. M'espero, em dona direcció, aquí em dona 1 a 1, perquè clar, no hi ha gaires dades, però ja sabeu que a mi no m'agrada, prefereixo dir-li 1 a varis. Doncs faig com sempre, de molts a 1, en aquest cas també l'encoronament ja me'l dona correcte tots dos, i en aquest cas li posaré únic, i si després em peta, com ens va passar amb events, ja ho canviarem, però sempre intento fer-ho de la manera més fàcil, per intentar evitar l'error. Cadascú és lliure, el que vulgueu, mentre us funcioni. Desem, ja tinc aquí, en aquest cas, l'1 a varis apuntant cap a la taula de fets. Ja ho tinc, ja hem acabat, senyors. Ja tenim aquí un model on tenim 3 estrelles, o sigui, tenim una constel·lació. Perfecte. Doncs ja podem començar a jugar. Me'n vaig al meu informe i vaig a crear un informe en blanc. En aquest cas, què vaig a fer? Bé, anem a crear un informe que ens doni, per exemple, aquí ja una mica us l'ensenyava abans quan m'he equivocat de BI, ja aprofitaré i faré quasi copiar i pegar, però ens servirà una mica per fer les explicacions. Vinc aquí i bé, copiem el logo com sempre, i fixeu-vos allò que dèiem, sí? Que també és molt important, i aprofito, no relacionem taules de fets, són les dimensions les que ens relacionen a les taules de fets. Fixeu-vos al nostre model que en cap moment jo no he relacionat ni la taula pressupost, ni la taula béns, ni la taula de ventes. Hem fet taula de fets, dimensions, taula de fets, dimensions. Però tot això, fent-ho d'aquesta manera, són les dimensions, en el fons la dimensió calendari, la que ens agrupa, la que ens relaciona les diferents taules de fets en aquest cas. Llavors fixeu-vos com ara jo li puc dir, mira, anem a fer una cosa, anem a crear un objecte que tinguem, per exemple, els anys, per cada any, anem a fer amb l'any, doncs ho posaré directament, ho canviem a taula, tinc l'any, m'agafa la suma de l'any, si ens passa això recordem que venim cap aquí i diem no ho resumeixis, ja tinc els anys. Ara vull la suma de ventes, sí? Anem a la suma de ventes, el que hem fet fins ara, aquí ara ho veurem, perquè ara això ho canviarem, de moment ho estic fent com tradicionalment, simplement perquè veiem el que acabem de fer. Aquí ho fem des d'aquí, és el mateix, F ventes, fem els salts amount, aquí el tenim, la suma, i ara jo puc dir-li, anem a afegir pressupost. En aquest cas, de la taula F pressupost, afegim l'import P. I aquí ho tenim, senyors. Aquí ho tenim. Ara aquí què ens ha passat? M'he hagut d'equivocar amb alguna cosa, perquè l'any 2019 l'haig de tindre i alguna cosa he fet malament, però jo crec que de dades, volia explicar-ho, m'he colat amb alguna cosa, anem a mirar-ho ràpidament, que he fet aquí, 2029. No passa res, ens anem al query ràpidament, o sigui, hem de ser conscients del que està passant. Em vaig al query, vaig a canviar ràpidament el títol en la transformació on m'he equivocat, en aquest cas, fixeu-vos, vinc cap aquí, ho porto ràpidament aquí, tot això també ens ha de servir del directe, que ens equivoquem, no passa res, si en som conscients de com solucionar-ho, columnes amb el nom canviat, aquí ho tenim, jo ràpidament aquí ho veig, que li he posat un 29, li poso un 1, perfecte, guardem això, aquí directament ho guardem, ara, aplica, fixeu-vos que sempre faig aplica i tanca, perquè no vull que em peti, tinc un bug que no sé per què, quan li dono directament em deixa el BI penjat, així ja sé que no ho fa. Bé, ara ja m'ho ha canviat, i això vol dir que ara ja m'ho ha canviat, aquí ho tenim. Fixeu-vos, senyors, estem comparant les ventes, i ara el que vaig a fer és posar-ho mínimament bé, aquí ho tenim, posem aquí ventes, que ara ho canviarem, tot això, ventes, i aquí podem posar pressupost. Puc agafar tot això d'aquí, borro, ja vull córrer massa, botó de dreta, canviem el nom, pressupost. Vinga, fora, pressupost. Fixeu-vos com ja tinc, no me l'ha agafat, punyeta, borro, pressupost. Ara, cliquem, Fixeu-vos com tinc relacionat a l'any
les ventes i el pressupost. I en canvi les taules de fet no estan relacionades. No estan relacionades entre elles, però sí a través de la dimensió calendari. Us ho vaig a demostrar. Fixeu-vos que sempre hem parlat de que en el model fèiem les nostres taules de fet. Però si me'n vaig a totes les taules que això fa el sistema, podem veure com, en aquest cas, la taula calendari és la dimensió que relaciona, aquí ho veiem molt clar, aquí posem així que ho veiem molt clar, aquí ho veiem. La taula calendari és la dimensió que ens relaciona les ventes amb els events, amb el pressupost. Però no hi ha cap relació entre les taules de fets. Sí? Ok, senyors. Bé, vaig aprofitar que ara acabo d'explicar això per explicar que no tots els camps es fem visibles. Si us heu anat fixant, a mi que hem anat avançant i hem anat fent objectes, sempre agafem a l'any de la taula calendari o l'any o la data de la taula calendari. No acostumem a agafar, bueno, no ho agafem de les taules de fets. Llavors, hi ha coses que podem amagar, que no es visualitzin, per tal d'evitar el possible error. Per exemple, pressupost. La data no la vull, ja tinc l'import P, després en parlarem d'aquest import P. En el cas dels events, la data E tampoc no la vull, em quedarà l'event. De les ventes, doncs possiblement el client FK, el client PK, tots aquests no els farem servir. Sí? Per tant, d'alguna manera el que es tracta és de amagar-los. Client PK, per què no els farem servir? Perquè ja crearem les mesures. Sí? Tot això es tracta ara de posar-ho bé. Ara estem ja rizant el rizo per posar-nos-ho tot bé. Sí? A part, us diré que una taula pura en BI de fets és aquella que desapareix. I ho diré, home, què vols dir desapareix? Ara ho veureu. L'exemple pressupost em va com anar al dit perquè desapareixerà. Perquè quan jo creï la mesura import pressupost, automàticament l'import P desapareix. Bé, anem a veure, vinga. Fem una cosa, m'espero 2 minuts, 5 minuts, que connecteu amb el pressupost i que em feu el model, que feu una mica el que jo he anat fent, perquè us ho m'agafeu ara quan fem les mesures. Vinga, us deixo 5 minuts, sí? Jo paro un moment el vídeo, seran 5 minuts per vosaltres, per mi serà un instant. Bé, per mi ha sigut un instant, per vosaltres segurament han estat aquests 5-10 minutets que he pogut tardar en poder fer la connexió, la transformació, etc, o tirar el vídeo enrere, anar parant i anar seguint els meus passos, i ens trobem que aquí hem creat aquest objecte. Però no és l'objecte que jo vull crear. Sí? Jo vull crear ara una mesura que sigui ventes, una mesura que sigui pressupost, sí? I jugar amb les mesures, amb DAX. Bé, senyors, el primer que haig de fer, hi ha 2 tècniques diferents a l'hora de crear mesures. Una és crear la mesura en la taula de referència. Per exemple, si jo vull fer una mesura que sigui ventes, crear-ho a la taula de ventes. Si vull fer una mesura que sigui pressupost, crear-ho a la taula de pressupost. A mi m'agrada més crear una taula de mesures i posar totes les mesures dins d'aquella taula. No té per què ser única la taula de mesures. Si la pregunta fos, puc tenir més d'una taula de mesures? Sí, no hi hauria cap problema. Llavors, com creo una taula de mesures? Com creem aquesta taula? Com creo una taula amb dats? Molt senzill, fixeu-vos, em poso sobre qualsevol taula i automàticament a eines de taules m'apareix aquest menú. Llavors clicarem en el nostre cas, ara com ara, a taula nova. Clico a taula nova, m'espero i ara ho faré fàcil. Tan senzill que posaré mesures igual. A veure, no m'ho he agafat. He dit tan senzill i ara m'ha deixat aquí. A veure, m'està fent alguna cosa. Ara, no m'estava deixant acabar. Mesures igual. Ja està. Ja tinc aquí la meva taula de mesures. Que inicialment m'apareix aquí un column, m'apareixerà un column que després amagarem. Això ho tenim perquè faig una taula buida, en aquest cas. I aquí crearé les mesures. Vaig a començar creant l'import de ventes. Sí? Que en aquest cas serà una mesura que em retorna la suma de l'import de ventes. Anem a veure. Vinc a mesures i dic, escolta'm, dins de la taula de mesures vull crear una nova mesura, en aquest cas no una taula, sinó una nova mesura nova, clico, compto fins a 5, 1, 2, 3, 4, 5, quan aquí veig mesura, en el meu cas en català, ja puc escriure la mesura, si no el que feu és el canvieu el nom de la taula, llavors alerta, mesura igual, i ara dic, com es dirà? Doncs li vull dir, en aquest cas, import vendes. Aquest serà igual a la suma, obro parèntesis, de la taula F-Cells, fixeu-vos que poso FS i busco, tiro avall amb el cursor, salts amunt. No he escrit l'espai, el corchete, no. Busco, clac, tanco parèntesis, intro. Ja tinc la meva primera mesura, import vendes. I ara vaig a fer el mateix amb import pressupost. Em poso sobre mesures, m'espero,
mesura nova, compto fins a 5, 1, 2, 3, 4, 5, vale, import, pressupost. Igual, sí, algú a vegades em pregunten als cursos per què poso el guió baix. És perquè estic acostumat a que no m'agraden els espais, però el DAX permet i no té cap problema amb els espais. Si algú diu, jo vull posar import, espai, pressupost, no té cap problema el DAX amb el nom de la mesura. Jo, en canvi, si us heu fixat, a la teoria també he posat el guió baix, és una mica com a de formació professional. Sempre m'agrada tot el nom de les variables, de les mesures, sense espais. A vegades m'estalvio, segons en quin llenguatge, puc estalviar algunes instruccions. Import pressupost, igual a la suma, obro parèntesis, en el nostre cas de la taula F pressupost, jo començo a escriure, però ja la que m'ho agafa, tabulador, busco import, tabulador. Tanquem. Bé, ja tinc dues mesures, que tinc l'import pressupost i l'import de ventes. Fixeu-vos ara la diferència amb això que tenim aquí dalt. Aquí tinc variables, però ara vaig a fer servir les mesures. I algú em dirà, David, agafaràs l'any, efectivament, el mateix que abans, ho passes a taula, entenem, no? Vale. Traiem la punyeta de les columnes, en aquest cas aquí ho teníem, a valors, no? En aquest cas, capçaleres de columnes, no m'ho prendré, aquí fora. Vale. No volem la suma d'any, volem l'anys, no ho resumeixis, tinc els anys. I ara què haig de fer? Doncs el mateix que hem fet fins ara, ho faré des d'aquí. Vaig afegir, en aquest cas, l'import de vendes i l'import pressupost. I algú pot dir, bueno, aquí, el col·lega s'ha quedat a gust, li dona exactament el mateix, sí, exactament igual, i per què volem fer DAX? Per què volem tot el que ens has explicat? Portes aquí quasi 3/4 d'hora explicant el DAX i la taula de mesures, de què ens serveix? D'un petit detall, mireu, jo aquí tinc import ventes i import pressupost, sí? Aquí tinc les vendes i el pressupost. Jo haig de canviar el nom fins i tot perquè ho veieu igual, però veureu la diferència. Any, aquí li poso vendes, ara m'espero, aquí, ara, vendes, no sé per què he posat abans vendes, i aquí ara, veure aquí, li poso, ara, si m'ho fa, passat, pressupost, vale. O sigui, fins aquí, algú em podria dir, bueno, és exactament el mateix. No, no és el mateix, perquè si jo no us pregunto, qui em diu, en aquest cas, com calcular la diferència entre les vendes i el pressupost, sí? Que si cas el que podem fer és posar el pressupost a davant, que sempre ens queda més bé, i fer pressupost menys vendes, sí? Perquè si veurem quan és negatiu que ens falta i quan és positiu que ens hem passat, sempre ens queda més elegant. Doncs clar, jo vull fer ara la diferència entre el pressupost i les vendes. Si tinc variables, aquí no puc fer res, aquí estic venut, no tinc cap manera de fer-ho. En canvi aquí puc crear una mesura nova, comptem fins a 5, 1, 2, 3, 4, 5, li podem posar com a nom, per exemple, import P, menys V, V baixa, menys V baixa, import pressupost ventes, igual a què? Doncs vinga, a l'import pressupost, que tinc com a variable, menys import ventes, que ho tinc com a variable. Ara, senyors, fixeu-vos, com tinc una mesura que em dona aquesta diferència, la puc portar aquí, m'espero que me la calculi aquí, ara, fixeu-vos, aquí la tinc, mireu, aquesta mesura. Aquí sé que tenia un pressupost de 12 milions, poso vendes per valor de... I volia fer al revés, volia que em sortís el negatiu conforme em falten. No tinc problema, perquè mira, sabeu què farem? Posem aquí un menys 1 i ja està. Fora, ho fem així, i ho multipliquem per menys 1 tot, i automàticament ens canviarà el símbol. O sigui, a l'any 2017 sé que ens hem quedat a 71.000 euros del pressupost, a l'any 2018 hem superat el pressupost en 516.000 euros, però puc fer aquest càlcul. De l'altra manera no. Si treballo amb variables no puc fer aquest càlcul. Aquí sí. Ara el que puc fer és fer, per exemple, que a mi m'agrada fer-ho així, 1, aquí poso un 1, espai, aquí poso un 2, ara, espero, com volem córrer massa, aquí posem un 2, i a mi m'agrada fer així, posar aquí un menys 2. Trec tot això, ara tornem i canviem el nom, traiem tot això i li posem 1 menys 2.
Per tant, tenim aquí la diferència entre el pressupost i les vendes. Cosa que fins ara no podíem fer. O sigui, no puc treballar amb variables, però sí que puc treballar amb les mesures. Clar, què passa? Que la majoria de coses que fem ho fem amb mesures. Ara, quina és la gràcia? Doncs que jo el salts amunt no el necessito per res. Aquesta variable d'aquí, on la tenim aquí, no la vull per res. Perquè no la necessito per res. La podem amagar. I, en el cas del pressupost, fixeu-vos, puc agafar el pressupost, amago l'import P perquè tinc la mesura, i fixeu-vos què passa amb la taula F pressupost, mireu-la bé, ja no hi és. Ara ha desaparegut. Quan una taula de fets, diguem, o sigui, és un normal que desapareixi, un normal seria un BI de 10 que tinguéssim dimensions. Directament, les taules de fet desapareixen totes, perquè la majoria tenen PKs, descripcions que podem crear com a mesures, però fixeu-vos que tinc el pressupost, tot i que no vegi la taula de fets, tinc una mesura que és import pressupost. I efectivament, ara si algú diu, ja, però pots canviar tot el que tens fet? Clar, efectivament, i ens funciona tot. Jo puc vindre aquí a l'exercici 3 mateix, que teníem les ventes, i en aquest cas, aquí, en comptes de fer servir, aquí ho teníem, l'import, sí? Fer servir l'import vendes. Vinc cap aquí, ara ho veurem, traiem aquest, ens carreguem l'import, li posem import una altra vegada, que quedi igual, però ara fent servir la mesura. I aquest tant per cent, algú pot dir, i el tant per cent també el fas igual? Sí, tinc una mesura, la porto cap aquí, em carrego el tant per cent, ara li dic aquesta mesura, mostrar el valor com a porcentaje del total general, i li poso el tant per cent. I el resultat, si algú s'ho mira abans que jo fes els canvis, són els mateixos, no canvia, però treballem amb mesures. És la gràcia de treballar amb el DAX. Una miqueta, si em permeteu, ara aquí, aquest me'l carrego, vale, fora, ara puc agafar aquest d'aquí. Com que teníem per aquí una taula, aquí teníem taules ja maques, aquesta mateixa, copiem el format d'aquesta i ens el portem cap aquí. Perfecte, aquí ho tenim, que maco. Ara farem una cosa. Anem a fer gràfics, ho mateix, fixeu-vos, jo els tinc preparats, no sé si em petarà pel nom de la variable, però fixeu-vos en aquest gràfic, ara direu, no el veiem, encara no ens funciona, efectivament, ara canviaré el nom de les variables, aquí tinc l'any per un costat, bueno, el poso aquí al costat, any per un costat, canvio la variable any, tinc l'import, en aquest cas, import pressupost, aquest sí que, les ventes sí que es diuen igual, no? Perquè si no, no me'l reconeixeria. Fixeu-vos, aquí estic comparant, en aquest cas, el pressupost amb les ventes. Aquí ho teniu. Sí o no? I jo aquest gràfic mateix puc agafar, Ctrl-C, Ctrl-V, me'l poso aquí sota, sí, una miqueta, i el que vaig a fer ara és agafar i a canviar la tipologia amb línies, en aquest cas amb un lineal. Aquí ho tenim, sí? Import de pressupost, amb les ventes, estic fent la comparació entre el pressupost i les ventes. Vaig agafar un medidor, un afinador de l'any, que agafaré el de l'exercici 3, em sembla que era, que ja el tenim, aquest mateix, perfecte. També el sincronitzaré, que havíem fet a la sessió anterior, que això ens ho diu directament al sistema. Anem a sincronitzar-lo, per tant, aquí el vaig a sincronitzar, Ctrl-V, sincronitza, ara això m'ho posaré bé. Clar, aquí ara al sincronitzar, què m'està passant? Que mostra únicament la comparativa d'un any. Però això no ha de ser un problema per nosaltres ara, perquè ja vam explicar en una sessió, ja veureu per què ho faig, vam explicar en una sessió que podem agafar aquest objecte, venim aquí a dades, a format, editem iteracions i diem no vull que afecti, no vull que afecti, no vull que afecti. Per tant, en aquests objectes no els està afectant, desactivo, la anualitat. Per què ho faig això? Perquè us volia explicar el medidor i el KPI, sí? Una miqueta, hem fet el pressupost, hem fet, en aquest cas, 3 funcions amb DAX, en podíem fer unes quantes més, no tindrem temps, però sí que m'interessa és que ho aprengueu, que veieu com ha funcionat el DAX, i el que vaig a fer és el següent, a crear un medidor i un KPI. Mireu, jo una mica ja el tinc creat, per tant, quasi us l'ensenyaré, perquè així ja té format, ja us ensenyaré, aquí el tenim. Fixeu-vos, aquí tinc el medidor. Vaig a l'any 2019, que em sembla que és més exagerat, sí. Fixeu-vos que el medidor aquest, com s'ha fet aquest medidor? Senyors, molt senzill. Ara, amb el que ens han explicat al llarg del curs, han agafat el medidor, aquí el tenim, el selecciono perquè ho veieu, aquest és l'objecte, el medidor, i com a paràmetres, què ens han fet com a paràmetres? Doncs ens han posat la suma de ventes, que en aquest cas, aquí, no vull els salts al món, vull l'import ventes, ja que ho fem, ja que tenim la mesura feta, fem-ho bé, i com a objectiu vull l'import pressupost. Fixeu-vos, el trec un moment, el poso jo ara, objectiu, l'import pressupost. Aquí ho tenim, sí? Aquí veiem que ens diu, doncs aquí veiem el nostre objectiu,
i aquí la realitat, els 30.516.000. Això és un medidor, simplement. I ja que us he dit, vull fer-ho, vull acabar-ho, sí, vaig una mica just de temps, però vull acabar-ho, vaig a fer el KPI. En aquest cas també el posarem maco, ja el tinc generat, i aquí sí que agafa el KPI i entra en joc, una miqueta perquè el veieu. M'ha fallat el KPI, ara posem bé, però és molt xulo el KPI. Normalment sempre faig un medidor amb un KPI i aquí tinc les ventes, fixeu-vos, valor, les ventes, l'import de ventes, és el que jo vull mostrar. A veure, que no me l'està agafant, tanco el trec, import de ventes. Vale. La tendència, l'any, per això necessitava aquí l'afinador, perquè la tendència és l'any. Any. I com a objectiu, l'import pressupost. Fent això, tanco això, tenim aquí una dada molt important i interessant que ens diu, mira, en realitat portes 30 milions, tanco coses, que ho veiem bé, portes 30.516.000. Tens un pressupost, està en castellà, de 30 milions. Doncs t'has passat amb 516.000 euros, que representa un 1,72%. Per fantàstic. I el 2017, en aquest cas, en aquest cas tenim un pressupost de 12 milions, estem a 11.928.000, vam vendre en el seu moment i ens vam quedar a 71.000 euros d'assoliment del nostre objectiu del pressupost, que és un menys 0,6%. Sí? O sigui, fixeu-vos com el KPI també és un indicador molt interessant de fer veure en zona aquesta diferència. L'únic que necessiteu és la tendència. Per això he posat aquest afinador que no m'afectés aquests objectes, però sí que m'està afectant aquest objecte d'aquí. O sigui, fixeu-vos com hem d'anar jugant amb tot el que hem anat explicant. Fet KPI, fet medidor, he creat la taula de mesures, he amagat els camps que m'han interessat i en aquest cas la taula de fets de fer pressupost se'ns ha amagat, sí? Hem modificat el model, hem fet tot el que volíem fer. Em queda un petit detall i amb això ja donaré per acabat el desktop, tot i que a la propera sessió hi tornaré per intentar tancar el curs tal com el vam començar. Vam començar, en aquest cas, fent una connexió, doncs acabaré el curs fent una connexió o una consulta en blanc que em retorni la data d'actualització. Però això ho veurem a la sessió que ve. Sí? Per acabar aquesta sessió, vaig just de temps, perquè us he deixat un temps per fer una mica tot el model i així, però vaig aplicar una condicional, simplement, molt senzilleta, però perquè veieu la idea dels condicionals en Power BI. Vull fer que si la variable menys 2 és negativa surti en vermell i si és positiva surti en verd. Per tant tindrem dos vermells i dos verds, sí? Un format condicional. Molt semblant a com es fan a l'Excel. En el cas del Power BI us diré trampa. I després ho veureu, jugueu sempre en números, no en percentatges, després ho veureu. I sempre penseu que, així com en l'Excel podeu jugar més petit, més gran en un costat i a l'altre, aquí sempre tenim els més grans i els més petits, i hem de parlar de màxims i mínims. Anem a intentar entendre. Selecciono el meu objecte, me'n vaig a format, és un tema de format, i aquí tenim elements de la cel·la. I comencem pel color de fons. Intentaré fer-ne dos. Color de fons, que són exactament iguals, i després farem icones. Anem al color de fons. Activo, i el sistema em diu, què vols fer? Doncs mira, a mi m'agradaria fer no un gradient, sinó una regla, sí? Una regla, vull fer unes regles, perquè vull una condicional, basant-me amb la variable, en aquest cas, 1-2, sí? I li vull dir, mira, si el valor li farem el següent, si és més gran que 0, vol dir que seria positiu en quant a número, i més petit que el màxim, o sigui, estem agafant que sigui més gran que 0 i més petit que el màxim, estic agafant tots els positius. Vull que sortís de color verd. No tinc el color verd, el vaig a buscar, aquest mateix, va, vinga. Ara, què més? Si ets més gran, fixeu-vos, que el mínim en quant a nombre, o sigui que estàs a baix de tot de la recta real, aquí tinc el 0, estàs a baix de tot, sí? I ets més petit que el 0 en quant a nombre, o sigui que estàs entre el 0 i el més petit de baix de tot, per tant estàs al costat dels negatius, vull que m'ho posis en color vermell. En aquest cas posem un color vermell. Fem una mica més potent el vermell, aquest aquí, vinga. Vale. I finalment li direm que si és igual a 0, o sigui, si no ha tingut variació, si cas, doncs mira, que ens el deixi en blanc, vale? Deixem en blanc, no es dona, en aquest cas no es dona, però bueno, ho programem. Anem a mirar si això ens ha funcionat, a veure, ho aplicarà només els valors, sí? O sigui que no ho aplicaran aquests menys 109.000, fantàstic, en principi ho veig bé, anem a mirar-ho, d'acord? M'ho ha aplicat a la variable any.
m'ho ha fet bé, però m'ha aplicat any. Anem a mirar si podem solucionar-ho, això. FX, regles de l'estil, en quin... perquè tenia aquí any. Veieu, aquí m'he colat, tenia aquí l'any, no m'he estat al tant. M'ho ha fet bé, però no sobre la variable que jo volia. Sí que ho fa mirant aquí, però sobre la variable any. Anem a canviar-ho ràpidament, desactivem això, i farem el mateix ja. En l'1-2, activem, ara sí, venim cap aquí, i ara li direm nosaltres. Regla, faré exactament el mateix, senyors, dispenseu. Més gran, en aquest cas, que el 0, en quant a número, i més petit, ara, com ho faríem això, li estem dient, si és més gran que 0 i més petit que el màxim, automàticament ho volem en color verd. Vinga, verd. M'he agafat un verd una mica raro, Verd, vinga. Aquest, vale. I si és més gran que el mínim, en quant a nombre, hem quedat que sempre treballàvem amb nombres i més petit que 0, aleshores vermell. Vinga, ho marquem en vermell. I finalment, si és igual a 0, en quant a nombre, ho marquem en color blanc. Anem a comprovar, ara sí que ho tinguem bé, d'acord? I ara sí, vermell, vermell, verd, verd. I si volguéssim posar un semàforo, ho faríem amb icones, però exactament el mateix, no canvia res, senyors. Selecciono icones, FX, i dic, a veure, això no ho vull, ja tinc el camp 1-2, perfecte, li dic, mira, si és més gran que 0 en quant a nombre i més petit que el màxim, en quant a nombre, que em posi l'icona, doncs en aquest cas, per exemple, de la boleta verda, no? Sembla del tònic. Aquí, boleta verda. Nova norma. Si és més gran que, en aquest cas, el mínim en quant a nombre i més petit que 0, en quant a nombre, posa'm boleta vermella. I si està en blanc, igual, en aquest cas posem l'igualtat, després puc posar amb algun dels dos, En quant a nombre, doncs mira, posem boleta blanca, en aquest cas, vale? A mi m'agrada, en aquest cas, a la dreta, més que a l'esquerra. M'agrada veure més a la dreta que no a l'esquerra. Anem a veure si això ens funciona, d'acord? I aquí ho tenim, Poso més gran això perquè es vegi bé. Aquí ho tenim. Si algú em diu, podem aplicar els valors també al final? Podem aplicar-ho? Sí, si fem així, fixeu-vos, ho aplico un moment. Si aquí els valors i total, al tanto, però amb això, d'acord, ara ens ho ha agafat, vale, i el mateix aquí, a les icones, valors i totals, sí, d'acord, i aquí ho tenim. Bé, ja heu vist el format condicional, també en Power BI, té això que sempre tenim els més grans en un costat i els més petits a l'altre, i hem d'anar jugant amb els màxims i els mínims, però podem fer molta cosa. Fixeu-vos com, gràcies al DAX, ja aquí ja podem fer el que vulguem nosaltres. Podem fer qualsevol càlcul que volguéssim, Jo en aquest cas, a veure si que, podíem fer... M'agradaria fer un últim exercici, sí, molt ràpidament. Trobo que és interessant, per tant em deixareu aquests 5 minuts més perquè en vull fer un altre, sí? Simplement faré copy-paste, aniré molt rapidet, però vull que el veieu en aquest cas, aquest exercici, perquè és interessant, us pot anar molt bé. Què és el que us deia de comparar les ventes de l'any actual amb les ventes de l'any anterior? Sí? I amb això acabarem. I amb això sí que de veritat tancarem l'aixeta i ja ho tindrem, tindrem uns bons continguts per fer un bon BI. Llavors, ràpidament, aquí vaig a posar pressupost, no sé què he posat, a fer una pàgina en blanc i mireu què faig. Jo ara em crearé les variables, sí, us les mostraré en pantalla. Mireu, vaig a generar aquestes variables, les tinc aquí, i ara faré copy-paste, us les ensenyo perquè ho veieu, Ctrl+V. Mireu, vull generar aquestes variables. Un és l'import de ventes de l'any anterior, l'altre és l'import de ventes menys l'import de ventes de l'any anterior, sí? I l'altre seria el tant per cent de les ventes menys l'import de ventes de l'anterior. O sigui, el que vull veure és comparar, el que volem fer és comparar les ventes actuals, que ja tenim l'import de ventes, amb les ventes de l'any anterior. Llavors, vaig a crear aquestes variables. Jo, com que ja les tinc creades, us les podré ensenyar en gran, i així ja ho tindrem. Mira, import ventes any anterior, vaig així, jo ho tinc fàcil, vinc cap aquí, no m'estalvio de fer el procés, vinc cap a tanco, vinc cap a mesures i en aquest cas faré mesura nova. Vinga, vaig a fer la primera, import ventes anterior. Ara si ens ho fa, ara si ho podem fer ràpidament, aquí ho tenim. Aquí en aquest cas calculate import ventes no existeix, per mi, ho trec i devem tenir import vendes. Vale? En aquest cas sí, ja ho tenim. Fixeu-vos, vaig a fer una cosa ràpidament,
si faig així, us ho ompliu una mica. Aquí està, import, anem a posar-ho bé. No canvio perquè es pugui fer copy-paste directament, i ho veieu. Import ventes anteriors seria l'import de les ventes, agafant de la taula calendari, perfecte, la data PK, un any enrere. Això és el que li estem dient. Per tant, fixeu-vos que si això és correcte, si jo agafo i faig un afinador, faig aquest, també el sincronitzarem, ja que hi som, fem-ho bé, anem a sincronitzar això, vale, posem maco, fixeu-vos que quan jo marco 2019, si això ens funciona bé, anem a pensar, import de ventes, a veure, què em dona? Import de ventes, ho poso com a targeta, simplement perquè ho veiem ara, els 42 milions i pico, sí? I si anem a mirar, per exemple, aquí podem veure, aquí, mira, si l'any 2019 són els 42 milions 800, a l'any 2018 han de ser 30. Per tant, la meva variable ventes any anterior ha de ser uns 30 milions. Ara, posem-li, canviem el format, o que podríem canviar la forma, sí, perquè el format no m'està fent res. 30 milions. Fixeu-vos, aquí estic a l'any 2019 i em mostra les ventes i les ventes de l'any anterior. Si vaig a l'any 2018, el mateix, em mostra les del 2018 i aquestes són les del 2017. 11,93, segur, David, el 2017, 11, en aquest cas 9,28. Per tant, correcte, ens ho està fent bé. Anem a calcular, això m'ho carrego, ara ja hem vist que ens funciona, anem a fer la següent, que seria l'import de ventes menys l'import de ventes l'any anterior, o sigui, la diferència. Anem a fer aquesta diferència, també, perquè ho veieu, mesures, mesura nova, m'espero, 1, 2, 3, 4, 5, control V, nova copiada, ara sí. Vale, aquí tinc que treure aquesta variable que no la tenim nosaltres, jo l'he posat import vendes menys import vendes anterior, que és la diferència de les ventes de l'any actual menys l'any anterior, ho tinc en castellà, no passa res. Bé, ja tenim una altra variable. I finalment anem a calcular l'última, que serà un tant per cent, i així ja ho deixem finiquitat, volem saber aquest import, aquesta diferència, tant si és positiva com si és negativa, sí, quin seria el seu tant per cent d'increment o no que hem tingut, en aquest cas ho farem amb els diferents continent i regió, o sigui, jugarem amb tot el que hem explicat, amb un exemple ja, amb tot el que hem anat explicant també al llarg d'aquestes sessions de formació. Em queda l'última variable, el tant per cent, aprofitarem per veure una variable, una diferent, que no l'hem fet a servir, m'espero, vinc cap aquí, mesures, mesura nova, tot això, us diré, pareu el vídeo, ho feu, pam, doneu a play, continueu veient, Vinga, l'última. Aquí ho tenim, que li diem divideix l'import de les ventes de l'any anterior amb l'import de ventes anterior, sí? És el tant per cent en el fons, sí? Perquè estem calculant la diferència sobre el valor inicial. I fent servir la funció divide. Podria fer, en cursos em diu l'alumne, per què no fa servir la barra? No, perquè tinc una funció que em permet fer la divisió i a més, en cas d'error, em donarà el 0. Per tant, genial, perfecte. Bé, ja tinc totes les mesures creades, vaig ensenyar-vos l'objecte que m'agradaria que provéssiu de fer. Jo ja el tinc fet en aquest cas, em fallarà segurament les variables, però sí que vull que el veieu, sí? Perquè és interessantíssim de veure i és una de les coses que crec que agafa forma al DAX. Mireu, vaig a mirar què tinc per aquí, perdó, en quant a compilació, que no m'ha agafat, doncs mireu, aquí no m'ha agafat la variable, en aquest cas, continente, no la tenim, nosaltres tenim continent, si no m'equivoco vam crear una variable que era el continent, aquí la tenim, per tant, canvio això per això, no m'ho deixa, fora, continent, ara. La regió no li vam canviar el nom, era, en aquest cas, aquest era aquest del territori, perfecte, anem a posar bé, un segon que es vegi bé, continent, la vam crear en una de les sessions anteriors, regió, és una variable que ja em ve donada per als VentureWorks, sí? Canviem el nom, regió, fantàstic, estem a punt d'arribar-hi. Aquí tenim 2 menys 1, tot això ho tenim tot malament. Bueno, anem a pensar. Aquí tenim, què tindrem aquí? Tanco, després ho posarem ben posat. Ara al moment surt això bé. Ara què vull? Vull les ventes. Anem pas a pas, aquesta part la fem conjuntament i haurem de fer, i el format condicional us el deixaré per vosaltres. L'import de ventes. Vinga, aquí el tenim. En aquest any m'està mostrant les ventes de l'any 2018. L'import de ventes de l'any anterior. El poso a davant. M'està mostrant les ventes de l'any anterior. Fixeu-vos que l'any 2020 anem al 2019, que són els 42 milions, correcte, i els 30. Fixeu-vos que en aquest cas, sí, tinc que posar, per exemple, aquí poso actual. Aquí poso actual,
ventes actuals, si voleu, o poseu, sí, actual, el que voleu vosaltres, i aquí poso actual menys 1. I algú em pot dir, ostres, per què poses actual i actual menys 1? Per què no poses 2019-2018? Perquè, clar, si poso que no tenim etiquetes dinàmiques en Power BI, si poso aquí el 2019 i l'altre el 2018, quan canviem a 2018, també continuarà, el nom de l'etiqueta serà el mateix. No tenim etiquetes dinàmiques en Power BI. És una de les coses mancances que té. Alguna havia de tenir. Llavors, no em queda més remei que jugar amb coses com ara aquestes. Actual menys 1, coses d'aquestes. Bé, ja tinc actual menys 1, ara vull la diferència. La teníem per aquí, import de ventes, aquesta d'aquí deu ser. La diferència, a veure, mirem-ho, 4 milions, correcte, 2 milions, 2 milions, 1 milió. Aquí tenim la diferència entre un i l'altre. I com ho faig això? Faig el mateix, el que us explicava que a mi m'agrada. 1, poso aquí el 2, m'espero, bueno, que aquí està fent 2 menys 1, al tanto, o si fem un menys 1 hem de canviar-ho, però bueno, farem així, és igual, podem indicar-li a l'usuari el que nosaltres vulguem. 1, 2, i aquí estic fent aquest menys aquest, perquè està en positiu. Per tant, aquest d'aquí li direm, en aquest cas, li posarem 2 menys 1. 2 menys 1. I finalment, si calculem el tant per cent, que no em serveix si el botó a la dreta, perquè estem calculant aquest valor respecte a aquest d'aquí, que és aquest tant per cent. Aquí ho tenim. Despleguem i posem maco, canvio aquí tant per cent, que ho veiem clar tots. Aquí ho tenim. Perfecte. I ara algú pot dir, home, tant David, això no és un tant per cent, no fotem. Correcte. Selecciono TP i li dic format tant per cent. No m'ho complico. A veure si ara ens funciona. Aquí ho tenim, O sigui, aquí tenim una miqueta els valors que tindríem a Europa, en aquest cas 313, etc. Correcte. Ara feu, si voleu, el format condicional, però fixeu-vos, important, que una cosa com aquesta, en la qual, i amb això ja acabarem, una cosa com aquesta per calcular diferències entre, en aquest cas, ventes entre anys, calcular diferencials, tants percents, hem de crear mesures. Fixeu-vos que no hem fet res, ens han fet una pinzellada i aquí ja tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6 mesures. Imagineu-vos, quan comencem a treballar de veritat, la de mesures que hem de crear. Per tot creem mesures. No passa res, sí? Però per tot hem de crear mesures. Sí? Llavors sí que és important posar noms clars, sí? I l'ordre, que siguem ordenats, que tinguem les coses clares. Bé, ho deixarem aquí, sí? Mireu-vos aquest exemple, sí? M'he allargat una mica respecte al que tenia previst, però he volgut explicar una mica el que us havia dit com a tancament del Power BI Desktop. Amb això ja ho tindríem. I ara ens quedarà una sessió, la propera sessió, que serà el servei de Power BI. Jo us convido que intenteu, aneu parant el vídeo, aneu engegant el vídeo, però que intenteu reproduir aquesta part de pressupostos, aquesta part de condicional, apliqueu-me'n aquí un condicional, que pot quedar exactament com hem fet en l'exercici anterior, i connecteu pressupost, etc. O sigui, intenteu replicar el que he fet jo, si no heu tingut temps, mirant la sessió. Ho deixem aquí, senyors, ens veiem a l'última sessió amb el servei de Power BI. Fins ara!